El CAHC Balonmano Granollers no va aconseguir la victòria a casa contra el totpoderós Superamara Vera Vera. Les de Robert Cuesta no van poder resistir l'embat ofensiu de les de Sant Sebastián, que van posar el 22-32 al marcador. No m'ha estat bé, sens dubte. Ens hem equivocat en atac. La selecció de llançament no ha sigut bona. Crec que no ens hem acabat de sentir còmodes en cap moment, i en defensa no hem ajustat bé les sortides. Hem deixat que ens xutin de fora, no hi ha hagut contacte, ens ha faltat intensitat defensiva. L'enfrontament es va decantar per les visitants des dels primers compassos del partit, amb una Renata Arruda que amb 22 aturades va deixar seca l'anotació vallesana. L'acció a la porteria, combinada amb la velocitat en les transicions, va deixar les basques 4 gols per davant abans de complir els 10 primers minuts de joc. Els extrems, Ona Beguer amb 7 gols i Anna González, van aconseguir trobar alguns espais a la defensa del Vera Vera. Amb el pas del temps, però, la presència de Renata Arruda a la porteria va anar guanyant importància i el Vera Vera marxava als vestidors 11-16. Que ja sabíem que no podem regalar pilotes a un equip com el Superamara Vera Vera, que corre moltíssim, que té un contraatac molt ràpid, i si li donem a les mans, doncs encara els estem facilitant més la feina, no? Els primers minuts de la represa van ser definitius pel resultat final. Les anticipacions de la defensa van provocar contraatacs constants. Ja al minut 45 de partit es va establir la diferència de 10 gols, que acabaria quedant el marcador final. Sí, era un partit difícil, primeres de la Lliga, sabíem que seria un partit complicat. Hem perdut pilotes, sobretot ha sigut crucial per nosaltres, i també elles han sigut molt ràpides, ens han sabut recuperar aquestes pilotes que hem perdut, i la diferència de gols, doncs, sobretot es veu reflexat en aquests fallos, petits fallos que han anat fent. La derrota deixa tocat a un CAHC que encara no ha aconseguit aixecar el cap a la segona fase de la Lliga. Les de Robert Cuesta han encaixat 3 derrotes consecutives que les han deixat a l'antepenúltima plaça de la taula. El dissabte vinent tindran l'oportunitat de fer-se amb la victòria contra el Valladolid, situat just un esglaó per sota.